Pales, xerrac i guants, a més de neu compacta i fred. Són els elements imprescindibles per l'activitat que els proposem. Si ens acompanyen, en Dani Ramírez ens mostrarà com fer un iglú amb blocs de gel. Encara que aquestes construccions són pròpies de climes més rigorosos i de latituds més altes, a Catalunya hi ha una associació dedicada a la seva construcció. Cada any, coincidint amb la lluna plena de febrer, es celebra una trobada al costat de les pistes de la Molina. Els participants aixequen els iglús i després passen la nit a dins, desafiant les baixes temperatures. Ho veurem de seguida a l'Espai Terra d'avui, amb Tomàs Molina. Avui hem vingut aquí a la Molina a fer una activitat realment curiosa i que molta gent no sap ni que existeix aquí a Catalunya, però és que fins i tot n'hi ha una associació. Construirem un iglú, aprofitant la neu d'aquí aquest entorn natural. Ens trobem ben a prop del Coll de la Creueta, a tocar de les pistes de la Baus i en aquest clot que se'n diu Clot de l'Hospital. Però per això necessitem un professor, el nostre instructor particular, en Pau. Què tal? Hola, Dani. Com veus la neu? Ens ajudarà a fer aquesta caseta de gel? Jo la veig perfecta, Mira, hem passat la màquina i això està molt bé per poder construir. Doncs, a pencar, no? I per començar a aixecar paret, quines eines hem de menester avui? Doncs pales, xerracs i guants. Només aquests tres elements? Bé, però cal mirar que les pales siguin pales rectes de jardiner, un xerrac per fusta una mica gran i guants de goma que ens protegiran del fred. I amb això tindrem prou ja per anar construint? Amb això n'hi ha prou. Doncs vinga, agafem els guants i som-hi, cap a l'obra. Bé, aquí avui ens acompanya en Jörg, que és un company que ve d'Alemanya, és un gran aficionat a fer iglús i ens donarà un cop de mà. Molt bé, està fent ara exactament una provatura... Ara està fent una cata per veure on surt la millor qualitat de neu. Estem buscant una neu que sigui ben forta, ben prensada per poder fer aquests blocs. Gràcies. Bueno, aquí tenim el primer bloc. Veus, aquesta mida és força bona, la neu està molt compacta. Sí, ha de ser una peça que puguem aixecar i que puguem treballar bé. Sobretot, no, ja la pots aixecar, m'ha patinat, però veus que... 5 quilos, Sí, però bé, ja hi podem. És una neu molt forta, I això serà la primera totxana de la construcció. Ah, això mateix. Bé, sort que hem tingut aquests ajudants de l'associació, perquè per fer tots aquests blocs, quina fàbrica? Mira, gairebé n'hi ha 50. Ara marcarem el lloc on farem l'iglú. Jo penso que potser aquí seria un bon lloc, Sí? Sí. Encara que toqui una mica el sol no passa res, no? Avui aguantarà bé, no? Per temperatura. No, mira, és un lloc pla i hi ha poca neu. Deixarem els llocs que hi hagi més gruix de neu per fer la pedrera, no? Jo, si de cas, te'l marco. Mira, fem una volta així. Mira, sembles un compàs ara mateix. I aquesta mida ja anirà bé? Sí, per unes 3 persones jo crec que és suficient. 3 persones, a veure si prova-ho. Ah, sí? Amb el sac de dormir aquí, perfecte, tu. Perfecte. Molt bé, som-hi? Com ho anem tenint, això? Bueno, veus que hem anat decantant els blocs cap a l'interior. Ara ja gairebé acabem i un cop anem pel final obrirem el forat per la porta. Doncs ja el tenim, queda perfecte això, Bé, només falta el detall. La cirereta pastís, no? Sí. I escolta, té alguna classificació aquest tipus d'iglú? Això és un iglú de plaques, fet en plaques, ja el tenim acabat. I no li falta ni la porta ni res, Bé, nosaltres preferim fer un sifó, com veus aquí, aquest forat, per conservar aquí l'aire fred i dintre l'aire calent. L'aire fred queda aquí com un tap i no entra la fred. I això mateix, l'iglú guarda l'aire calent dintre. Doncs vaig a buscar l'escalfor dins. Vinga, prova-ho. Ara sí que aquesta nit no passaré fred, aquí dins d'aquesta construcció gèlida, però que ens serveix per protegir-nos del fred. Cal dir que l'iglú no és que faci calor, però sí que manté la calor que anem desprenent els humans. Per tant, una manera aquí al Pirineu català de poder simular com viuen els inuits.
I aquest és el campament que van fer, 35 iglús, van fer una mena de lloc de vacances de dia, i aquesta és la imatge de nit, que també, Déu-n'hi-do, devia fer goig, passar la nit, jo crec que fred, però devia fer goig passar la nit en aquesta mena de poblat català